Aquest cap de setmana s'ha celebrat el Mercat Boig amb l'objectiu de vendre i comprar articles de segona mà o poder aconseguir diners per fer viatges de fi de curs. La plaça de Can Serra tenia aquest aspecte de bon matí. El Mercat Boig és un mercat on tothom pot vendre els trastos vells o que no fan servei i poder treure alguns calerons. La passada edició del mercat es va haver d'anul·lar per culpa de la pluja i per això aquesta s'ha fet una mica més tard del normal. Aquesta fira és per gent de tot tipus, des dels més grans fins als més petits. Som de l'agrupament Escolta Rocafort i hem vingut avui al Mercat Boig per acabar de vendre, bueno, ens n'anem de viatge, de campaments, i bueno, els nanos van decidir fer Fimo, que és plastilina, es posa al forn, llavors es queda dur, i fem, bueno, hem fet penjolls, polseres, arracades, imants i pincetes, i bueno, i estem aquí acabant de vendre avui aquí al Mercat Boig. O sigui, jo venc per capritxo, perquè m'agraden les coses velles, en tinc un munt, i com que hi ha l'ocasió en aquesta plaça de vendre coses i no et fan pagar puesto, pues almenys si no vens no menja pa, que diuen. O sigui, venc per capritxo. Abans de les 9 del matí ja hi havia algunes paradetes posades. Tot i això, l'afluència de públic va arribar més tard. Al mateix lloc hi havia una trobada de plaques de cava, on també va haver-hi una gran afluència de gent. La propera edició del Mercat Boig serà la tardor.